You play the Schubert writes twice, okay? But you do not play twice the same. Da, da, da. We more time. It's direct, okay? You too, Marcel, okay? Second. He'll start your da da da. Here, okay, he'll start there. He plays one bar. Super expressiu i és que s'entén tot molt bé parlant anglès, però s'entén tot perfecte. I sap com fer les coses millor, encara que siguin a la seva manera. És que m'ha encantat. Good, very nice, very good. Més que res, que el canviar de professor també canvies d'aires. I a més, els professors que venen de fora normalment són els experts, els que poden ensenyar més i amb els que tant has d'aprofitar d'aquestes classes. Now, show me. Show me. M'ha donat més ànim per seguir amb el violí. M'ha ensenyat moltes coses de la postura del violí i com tocar-lo. M'ha ensenyat a col·locar l'arc bé i a tenir moltes qualitats. Perquè aquest professor m'ha ensenyat a tocar amb el meu germà a la mateixa vegada i fer més so amb el violí i amb el piano abans, o sigui, tocava amb ell, però ara he après a tocar igual amb ell, o sigui que amb el mateix so. Okay. Thank you. You see?